Els moros i cristians d'Ontinyent ja són d'interès turístic internacional. Semblava que no arribava, però per fi les nostres festes tenen el reconeixement que es mereixen. És per això, no podia ser d'una altra manera, que Ontinyent en Viu vol conèixer la notícia de primera mà. El periòdic d'Ontinyent anunciava en exclusiva la consecució de la declaració en la seva edició en paper del dissabte. Però no era fins a primera hora de la vesprada del dimarts quan arribava la notificació oficial per part del Ministeri de Comerç, Indústria i Turisme. Una notícia molt esperada. Voldria que les meves paraules foren per a felicitar a tot Ontinyent. A festers i no festers, perquè al final la festa de moros cristians d'Ontinyent ha sigut declarada festa d'interès turístic internacional i això és bo per a tota la ciutat i és un reconeixement que ha de ser de ciutat, ha de ser un orgull de ciutat, no? La declaració de festes d'interès turístic internacional arriba després de molts anys de treball i 3 expedients. Una feina incansable que finalment ha donat els seus fruits. El treball conjunt que portem molts anys realitzant des de la Societat de Festers i l'Ajuntament d'Ontinyent ja oficialment ha donat els seus fruits i avui ja som declarades festes d'interès turístic internacional. Només 82 festes en tota Espanya tenen aquest reconeixement i si ens centrem en la Comunitat Valenciana, el número es redueix a una quinzena. Per això, la importància d'aquest fet. Avui estem en un dia històric, avui estem en un dia dels que quedaran impresos als llibres de la nostra ciutat i dels que es parlarà durant molt de temps. Formem part d'un club selecte. La notícia ja ha arribat al carrer i ha sigut rebuda amb molt d'entusiasme. Jo no soc festera, però m'encanta l'entrada perquè dic que és una entrada de molt de nivell el que estem fent i em pareix molt bé aquest reconeixement, clar que sí. El meu home ha sigut músic 50 anys, entonces tot el que siga per la festa i per la música i tot em pareix molt bé. Eso son extraordinarias. Son unas fiestas muy bonitas. Yo no soy de aquí, soy andaluza, pero son espectaculares. I com no, també hem parlat amb un dels càrrecs de les recents festes, que ens transmeten aquest sentiment que segur tenen molts festers aquests dies. Per a mi ha sigut el colofon final. Millor no podia haver sigut. Estem supercontents i superfeliços. Ara s'obri un nou episodi en les festes de moros i cristians d'Ontinyent. Un nou episodi en el que continuar creixent i demostrant que tenim unes de les millors festes del món.